vine'm a buscar. Vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Oi, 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 ai, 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 oi, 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 balla com una lluna a l'aigua. Oi, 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 ai, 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 oi, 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 balla com una lluna a l'aigua. Busco el batec de la terra, de la teva pell amb la meva. La vida que passa a través nostre. Busco dins teu els vaixells enfonsats dels dies. Busco la clau del teu regne amb les cançons. Vull descobrir-te amb tot el cos, arribar-te a la boca, robar-te l'aire i tremolar tots dos com una lluna a l'aigua. No vull veure't, vull mirar-te, no vull imaginar-te, sentir-te. Vull compartir tot això que sents, no vull tenir-te tu. Vull amb tu d'allò. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. M'agrada perquè ets rebel, perquè balles, perquè vibres. M'agraden els teus ulls cansats d'haver-se passat la nit entre llibres. Jo vull llegir-te amb els dits, vull sentir-te la pell encesa. Vine i arrenca'm aquest plor del pit, vine a treure'm la roba de la tristesa. No vull veure't, vull mirar-te, no vull imaginar-te, sentir-te. Vull compartir tot això que sents, no vull tenir-te tu. Vull amb tu d'allò. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí. Moltes gràcies per la vostra presència. Moltes gràcies, Joan Baldoví, per estar avui ací a Novelda en aquest acte de lliurament de la segona edició dels Premis 25 d'abril que organitza el col·lectiu de Compromís per Novelda. Premis que volen retre el reconeixement a aquestes persones i col·lectius de Novelda que treballen des d'àmbits molt diversos, la cultura, l'associacionisme, el medi ambient, qüestions humanitàries i que destaquen per treballar pel nostre poble o per portar el nom de Novelda alt i lluny. Persones i entitats que treballen de valent per fer-nos la vida més amable, per dur amb orgull el nom de Novelda, perquè de manera altruista aconsegueixen teixir llaços socials, espais comuns, inquietuds compartides, i això és fer poble. Aquest any volem compartir alegries i què millor que fer-ho a través de l'humor. És per això que contem amb la presència per a la conducció d'aquest acte d'una humorista valenciana de renom. Amb tots vosaltres, Carol Tomàs. Moltíssimes gràcies, Joan. Bona vesprada. Bona vesprada a totes. Qué bonito es el valencià, ¿eh? Totes. No n'hi ha que parar en castellà, todos, todas, totes. No, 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 no. Valencià es dius totes i ja estem tots. Ah, que bonico? Clar, és que el valencià és molt bonico, és molt dolcet. S'aixina o no? No perdem el temps. Perquè en castellà tu vas a saludar perds migdia. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bien, tal, no sé qué, no sé cuánto. ¿Cómo te va? Bien. ¿Y la tía? Bien, no sé cuánto. El hijo ya se fue de casa. Ah, pero bueno, pues está mis días perdut. Valencià no. Valencià te creues en algú pel pal i fas yeah! Ja està. Això és madrileños, Joan, ¡pam! Li peta el cap. Jo tinc família a Madrid, todos tenemos un error, ¿vale? Però és de veres. I els meus cosins, quan venen així, perquè jo crec que el valencià està fet per fotre els madrilenys, esto lo digo aquí, ¿vale? Sí, perquè li peta el cap. O sigui, el meu cosí, quan va per mi pel poble, jo me creu en algú i li fas yeah, yeah. El meu cosí fa i ja està. Ja està. Pero, ¿no lo conoces? Digo, de toda la vida. Fa, hòstia, i només el yeah? Diu, i sobra. Perquè tu en el context saps si aquesta persona com li va, com no li... Saps el que vull dir-te, no? Si tu li fas yeah i fa yeah, li va bé. Si tu li fas yeah i fa
ahí te pares. Què ha passat? S'ha separat, segurament. No? Però sí que és de veres que li vas dir al meu cosí, li vas dir, vale, va, te diré la veritat. N'hi ha una altra versió, vale? Una miquigua més llargueta. Però això és per quan tens molta confiança. Vale? Això ja que és algun amic que t'has anat de parranda en l'amic, ja noches d'amor, vale? I sí, que te creves i fas, yeah! I l'altre te fa, yeah, fill de puta, ahí sí. Perquè, clar, el meu cosí, no? Diu, però has insultat? Digo, no, perdona, això és cariño. En valencià això és cariño, ¿vale? I l'altre te contesta, va que eres cabró, ole, veus tu? Ahí es, claro. Y para despedirse pasa el mateix. Sácame, bueno, haz lo que puedas. Te iba a decir, sácame guapa, pero... I para despedirse és el mateix. També perds temps tota l'estona dient, bueno, oye, pues nos vemos, ¿no? Pues ya hablamos y eso. Tal, no sé qué. Las personas coherentes. Luego están los jóvenes. Veo jóvenes en... Estan en primera fila i tot, que guai, oye. Molt bé. Juventudes ahí, molt bé. Hi ha que fer pàtria, molt bé. Per què quan jo li dic a algú jovenet, Dios, te fan, hasta luego. Com si l'hagués pegat una embòlia o algo. ¿Vale? Sí, no s'ho donat això. Primer te contesta i te fan, Oli. Te dius, Oli, ¿qué ha pasado? Si estás secuestrada, parpadéame. Haz algo, dime algo. Perquè Oli d'oliva, Oli, què vols ser? I per despedir-se igual, hasta luego, Mari Carmen. Qui collons és Mari Carmen, per favor? No, ho dic en sèrio. Jo estic fent una campanya, no política, evidentment, però estic fent una campanya a favor de que s'acabi la tonteria esta de l'hasta luego, Mari Carmen. Poble el que vaig, poble que faig, el que vaig a fer ara mateix. ¿Vale? Si se da el caso. Jo crec que sí, segur que sí. ¿N'hi ha alguna persona que es diga Mari Carmen? Pot alçar la mà, per favor? Que mentirosos. Mari Carmen, vull dir, Mari Carmen, Maria del Carmen... Ningú? Carmen? Carmencita? Ah, veus tu com estan amagaets? Molt bé. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo te llamas? Ya lo sé. ¿Carmen es? Sí. Esto es un micro, utilízalo. ¿Pero viene de Mari Carmen? No. A ver, Carmen, pero un segundete. Está grabándolo la tele. Si colaboras, ¿sabes? El gag sale mejor. ¿Sabes? Que hay gente importante hoy, ¿sabes? Bueno, Carmen, aleshores, ¿Carmen viene de Mari Carmen? No. Gracias. Gracias. Venga, va, que te doy un Pokémon luego. Qué difícil. Hola, Carmen eres, ¿no? Sí. ¿Y viene de Mari Carmen? Sí. ¡Ay! Menos mal, Cari. Vale, pues vas a fer una cosa a mi. Vols vindre amb mi una miquigua? Sí, vine així, per favor. Un aplaudiment per a Mari Carmen. Val. Tu, a que estàs hasta el gorro de que hasta luego, Mari Carmen, a que sí. Sí. Hostia, lo va entendiendo. Vale, gracias. Es que es de veres, ¿no? Vas pel poble. ¿Tú eres de así? Sí. Vale, este sí era de verdad, ¿eh? Vas pel poble, ¿no? Hasta luego, Mari Carmen. ¡Ah! ¡Qué rabia, ¿no? Sí, vale. Tu vols que això s'acabe? Sí. Ara mateix, ara? Sí. Vale. És que saps què passa? Que això, la culpa és teua. Perquè quan te diuen hasta luego, Mari Carmen, no contestes. Aleshores, ara, ho anem a apanyar, això. Vale? Tots els que estem així, tots els que estem així, anem a cridar-li ben fort a Mari Carmen, hasta luego, Mari Carmen. ¿Vale? Y después tú, uno por uno, no, si no, no acabem, y después tú cridaràs ben fort, hasta luego, Novelda. ¿Vale? No va a ser fàcil, ja t'ho dic. A veure com xilles, a veure, pega un...
Vale. També faig bautizos i comuniones, ho dic per a què. Vale, ho fem així, per favor, ajudeu-li a la xiqueta perquè s'acabi ja la tonteria de l'hasta luego, Mari Carmen, vale? Va, i comencem ja en els premis i en tot. Anem allà, vale? Així ja comencem a lo grande. Tots i totes, Nena, a la de 3 pot ser? Vamos a... Hosti, que se note que hemos ido al cole, va. A la de 1, a la de 2 y a la de 3. Hasta luego, Novelda. ¡Ole! ¡Ole! Un fuerte aplaudiment. Moltes gràcies, bonica, per sentar-te. Moltes gràcies. Ai! Encara està pensant-se, però soy Mari Carmen o Carmen? Carmen. Ja te lo explicaran en casa. Bueno, anem ja en el que ens ocupa, que són els premis que ja he comentat, la meva cosina, perquè a partir d'avui és cosina meua, compartim com nom, aleshores, no sabia jo que tenia família així, mira, eres de los chaletazos del principio? Lástima. És que ara ja és hora d'anar buscant amics en piscina, que ja fa caloret. Abans de lliurar els premis, hi ha una cosa important que hem de dir. M'agradaria contar-vos que l'autor de les obres que entreguem avui, que les tenim així, els segons Premis 25 d'abril, han estat realitzats per l'escultor Vicent Pérez González. La seva obra destaca per convertir el marbre, que no en las películas de Iron Man y de Spider-Man, eso es marbre. Sigo. El marbre en unes formes aparentment senzilles i contundents. Així és que així tenim els premis, podeu observar-los i són preciosos. I ara sí, ja saben de qui són els premis, qui els ha fet. Comencem en el primer premi. El primer premi és a la llavor social i se l'anem a donar a Adoptamola. Xica, això em passa a mi en un nòvio una vegada. Això lleveu-ho del vídeo, Per favor, tomar fals. No. Adoptamola és una associació sense ànim de lucre conformat per un de gent d'Elda, Petrer i Novelda, amants dels animals que l'any 2018 es van ajuntar per a lluitar pel benestar dels animals abandonats al carrer i buscar-los bones famílies, així com la lluita contra el maltractament animal. Gràcies a les ajudes rebudes per voluntaris, socis, tímers, això és nou, tímers, i les donacions segueix endavant per a poder cobrir les despeses veterinàries i el manteniment d'un xicotet alberg cedit per un particular. A dia d'avui hi ha 8 voluntaris fixes i més de 150 persones que col·laboren de diverses maneres, com ara la donació d'aliments, de mantes i de corretges. La nostra sincera enhorabona a tota la tasca que realiseu, que és, sense dubte, admirable i necessària al nostre poble. Senyors i senyors, lliura el premi a ma cosina Sílvia Anna Tomàs. Fort aplaudiment, per favor. I arreplega el premi la seva presidenta Sara Seller. Fort l'aplaudiment, per favor. Bueno, volia donar-vos les gràcies a tots per haver comptat amb nosaltres. La veritat és que som un grup xicotet que lluitem per intentar salvar tots els animalets que abandonen o lluitar per el maltracte animal. I la veritat és que això mos costa prou, però estem ahí. Gràcies a gent que fins avui aquí hi ha gent que mos ha ajudat. Moltes gràcies. Seguim endavant. Entonces estem molt agraïts per haver comptat amb nosaltres per aquest premi i que vos animem a que seguiu ajudant-nos perquè mos feu molta falta i que moltes gràcies per tot.
Ai, que guai, que guai. No, gràcies a tu i a totes per aquesta llavor que feu en els animals, que és molt, molt, molt important per a tots ells. Jo he adoptat diversos gats, però sobretot des de fa 3 anyets, un poquet abans de la pandèmia, sense saber el que anava a passar, vaig adoptar un gosset. Però no un gosset qualsevol, perquè jo soc valenciana. Soc molt valenciana. Aleshores el meu gos és un ratonero valencià. És molt valencià. El meu gos, molt valencià. És que la resta... No, és un bodeguero, ratoner valencià, des que van en els carros, en els llauros. Un ratoner valencià. El meu gos és molt valencià. Mira si és valencià, que el meu gos, quan li lladre, li fan guau, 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 guau. El meu gos contesta, juja! I l'altre gos, un pastor alemany, fa what? No entiendo. És molt valencià, el meu gos és tan valencià, que li diuen Coco, perquè Coca era molt òbvio, de llanda. Carmen, de llanda. És molt bonico, jo el vull molt. Clar, vosaltres sabeu, veritat, que els gossos, quan volen socialitzar-se, el que fan és que s'oloren el cul. El meu gos no. El meu gos, quan vol socialitzar-se en algun altre gos, li diu, bona fer-nos una. Perquè és molt valencià. Però sí que és de veres, jo el vull molt, però sí que és de veres que avui en dia, lo de tindre gos, jo me'n recordo quan jo era xiconina, en ma casa teníem un gosset, també xiconino, un caniche d'estos xiconino, i el meu gos, i si al carrer, feia pipi, feia caca, i se'n tornava a casa, i si t'he visto, no me acuerdo, placs, ¿vale? I no passava res, com a molt, algú xafava la merda i diu, oye, que xafa la mierda de tu perro, i diu, pues bona sort, carinyo, compra un cupón, Però ara per traure el gos, espérate, i ara, a veure, jo tinc que fer el cursillo si el gos ja el tinc fa 3 o 4 anys, si jo, a veure, el carnet de conduir me va 5 o 6 vegades el teòric. A mi me lleven el gos segur, ja te dic el gos. Però la història està en treure el gos, avui en dia, nena, perquè te vagis d'excursió, que si t'agarres les bolsetes per agarrar la caca, que si t'agarres una ampolleta d'aigua, si fa pipi, tu rere, xap, energía, chap. No sé, una altra botelleta d'aigua per si té sed l'animalet. És que tiene sed. Digo, hòstia, no me baja la cerveza. Vaig això no vull dir-te, no? I després que sí, una corretxeta perquè tal, extensible, perquè no sé què, no sé quantos. Després una altra... A veure tu què penses. Això de ficar-li llums al gos no estem bé del cap. Perquè és perquè no se pierda. Se va a perder, però perquè se va a quedar cego. Tu sabes que és el gos en això i els ulls ahí, com si fos un bou embolat. És mejor, no és mejor, no és mejor. Vale, és que dic, a veure si és que estic loca jo. Vale, que sí, però vale. Més coses, baixes, que si la piloteta per jugar, que si els premis per si fa una cosa bé, per si no sé... Bueno, baixes que peixes un serpa. Mira, jo l'altre dia, t'ho juro que l'altre dia, baixe i quan portava mitja hora caminant, me queixo i dic, hòstia, com si me faltara algo. El gos! M'havia deixat el gos en casa. Una locura. I jo, calla, portava mitja hora caminant. I dic, ha de tornar. Dic, pues no. Què va fer? Dic, pues ja fas caca jo. Escolta, ho recomane, No te pares en tonteries de mirar el Twitter i merdes, Merdes, mai millor dit. I jo estava ahí i jo dic, pues aprofite. I vaig a este costat que me da menos vergonya fer això. Me va baixar els pantalons, les braguetes, a mitad de això, i jo, pues, a cagar. I ahí estava jo, de lo més bé, perquè damunt diuen que esta és la posició real, ¿vale? Lo otro es que t'apotronas, y esto es chap, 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 chap. Pero sí que vas, dos hueletes de poble, pasaban por ahí dos hueletes, miradme mal, hueletes de poble, de estos entre la vida y la muerte, dos hueletes de estos que huelen como a cerrado, este hueletes.
si abueletes pasaren, se me quedan sin mirar, y tocan me tallaren a mí. Que en Costa Alzheimer, oye, que lo voy a recoger luego, ¿eh? Por si es penseu que... Sí. I després me'n vaig a Pipicant, a jugar. No lo recomiendo. No, perquè si no... La brossa, el fang, arribar... Jo no sé com ho fan ells, però jo no, jo menys. Però sabeu què passa? Que tot anava bé la relació amb el meu gos fins l'1 de gener que el govern va treure una llei. Chico, jo estava així entre la ressaca i tal, i el meu gos també, jo no ho vaig sentir bé a la primera. Però jo veig que diuen se queda la nueva ley, no sé qué, de que a partir de ahora los animales de compañía serán seres sintientes. Ho vaig sentir així, com ho vaig tirar jo ara, no? Seres sintientes. El meu gos me va fer, ha dit seres sintientes? Dic, no crec, Coco, no crec que sigui això. Anem a ficar-ho per carrera, a veure què ha dit. Calla, senti bé. No, vale, ja ho sentirem bé. El senyor havia dit seres sintientes. El meu gos va fer, perquè el meu valencià hi fa així sempre. Vale? Y seres sintientes. Me pregunta Coco, me dice, ¿eso qué quiere decir? Dic, pues això vol dir, Coco, que tu ara eres un mes de la família, que tu ara tens la mateixa importància que... Chico, el guió que és meu, has vist? Que reflejos? Pam, tu ni te n'esteguen. Que som iguals ara, que tu tens una importància, que tal, que no sé quantos. I ho vaig explicar. A quina mala hora, carinyo? Està d'un tonto que si no vull que eixir al carrer, que si vull pixar al vàter com tu, que has fet de dinar. Jo dic, pues, avui tortilla de creïlles. Diu, però no li fiques ceba, que els gossos no senten mal la ceba. Dic, que al final te quedes sin dientes tu, gilipollas. Una tonteria. Mira. Però bueno, el millor, i continuem en la lliurament dels premis, el millor de tot és la llavor que fan elles i sobretot que tinguin consciència de replegar la caca, i d'adoptar, per favor, adoptar. Però adopteu, per favor, coses normals. Gossos, gats, hàmsters, que dius, vale, va, vale? És que hi ha gent molt loca, saps? Hi ha gent que diu, es que tengo una iguana. ¿Y qué hace? Comerte, como no te apartes. ¿Sabes lo que digo? O sea, a ver, ¿qué fas en una iguana? Y la gente en los agapornis, nena, los agapornis, ¿para qué es eso? Los agapornis. Es que es un pájaro papillero. Yo le doy la papilla, le doy la papilla. Al pardal, a un pardal, le doy la papilla que dic, tens un fill, per favor, i deixa el pardal llibre. Molt mal. Però adopteu, per favor, i sobretot tingueu cura dels vostres animalets, que són seres sintientes. I a vegades senten més que moltes persones. És que això és així. Anem a continuar. Va, acompanyem en un aplaudiment fins ahí. Ja està, ja he llegat. Bueno, anem a continuar. El segon premi que anem a lliurar, dic anem com si jo estigués tota la vida, però bueno, xica, ja que m'hem ficat. Premi a la iniciativa cultural. I el premi és, així ja, per a la muixeranga de les valls del Vinalopó. La muixeranga de les valls del Vinalopó naix de la unió de diversos membres d'altres colles, com ara la del Corball d'Alacant o la de Monòver, i que l'any 2018 van prendre la decisió de crear una muixeranga pròpia, que aglutinara els pobles de la comarca per tal de reviscolar, que m'agrada aquesta paraula, reviscolar, és que és valencià, és bonico, collons, la cultura pròpia i crear una colla més àmplia. Van començar a funcionar de manera independent al març del 2019 i actualment són al voltant de 30 membres de diverses poblacions, com ara, repetim, Monòver, El Pinós, Petrer i Novelda, evidentment. I fins avui no han parat de recórrer els pobles duent la cultura popular per tot el País Valencià, ja que les seues actuacions s'estenen des del Carxe fins a Castelló.
Si passeu per Tavernes Blanques, crideu que sou d'allí. Des d'ací, el nostre reconeixement pel treball de difusió i aportació a la cultura pròpia. Lliura el premi, senyor don Joan Baldoví. I arreplega el premi Juan Carlos Marcos, acompanyant dels més joves de la Muixeranga. Ah, per això està ben així tota la jovenalla. Doncs vinga, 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 clar que sí. Vinga. Què tal? Bona nit. Bona nit a totes. M'alegra veure tantes cares conegudes que ens acompanyen avui. Cares que molts d'elles lluiten dia a dia per el nostre poble. Abans de res, felicitar a Adopta Mola per el premi que l'han atorgat, que fa una tasca moltes vegades invisible però vital. Moltes gràcies a Compromís per aquest reconeixement a la nostra trajectòria. Trajectòria que va començar ja fa uns 5 anys i que va néixer arrel d'una idea de Germanor en Monover i Novelda i que a dia d'avui engloba no sols aquests dos pobles sinó també a gent de Petrer, El Pinós i Agost. I que a poc, gràcies a l'esforç de tota aquesta gent, hem construït una xicoteta família, la qual ha pogut visitar diferents pobles. Santa Caterina, Monover, Villago del Pinós, la Baixada de la Santa de Novelda, la Fira de Fantasia de Castalla, diferents 9 d'octubres i les trobades d'Escola Valenciana, que per cert, aquest any seran a Novelda el pròxim 23 d'abril. I segur que alguna actuació més que me deixen el tinter. L'objectiu que teníem fa 5 anys, quan vam decidir construir aquest poble, és clar. Passar-ho bé, fer viure les nostres arrels i construir-ne noves. Encara que jo siga el dia d'avui la cara visible de la nostra colla, aquest reconeixement és per a tota la nostra família. Perquè això és un treball de peces que tens que encaixar a la perfecció per construir les figures que fem. I si no fora per totes aquestes peces, res d'això seria possible. Així que també aquest premi és per qui en algun moment s'ha sumat en aquesta aventura i per als que vindran, ja que aquest projecte encara està creixent i a poc anem sumant membres a la colla. Reiterar per part de la Muixeranga les gràcies per aquest premi i continuem avançant per crear camins nous que ens emporten a reviscolar la nostra cultura, la nostra llengua i, en definitiva, el que som, País Valencià. Carmen és la protagonista avui, S'emporta el premi, s'emporta tot. Ai, senyor, que bonico. Veus? Reviscolar, paraula bonica, que hem tornat a dir. Que guai, que guai. És que el valencià és molt bonico. Tu fica, a mi me passen coses i aleshores és quan dic que bonico és quan t'ho fan en valencià. Com per exemple, no sé, jo he agarrat uns quilets. O sigui, jo ara per fer una muixeranga no estic, per lo que siga. Claro, vull dir, home, baix, a lo millor, vale, sí, de peso madre, però no, que per cert ha sigut per culpa de la pandèmia. Dius, hòstia, ja fa 3 anys, bueno, cada uno, La pandèmia és que no podies ficar-te en el Messenger, en el Facebook, en el tal, una videollamada a la família, als amics, a la parella aquí fora, tal, abries l'ordenador, però ficaves en el telèfon, tal, hola, què tal, com està? ¿Has hecho pan? Però algú d'ací sabia fer pa antes de la pandèmia? No, en el meu poble no sap fer pa ni el panadero del forn, li ho duen d'Alboraya, el pa, saps, una panificadora. O sigui, no sabien fer pa i la gent s'ha tornat loca fent pa. I vinga el pa, i fes pa, i jo, pa, i pa. I pa, clar, quan t'acaba la pandèmia, mos deixen eixir, te fiques el pantaló i dius, pues... Saps això, no? Mos passa que d'ahir no passava. El pantaló d'ahir no passava. D'ahir no passava que jo pareixia que estava fent una carrera de sacs pel passillo de ma casa. Sí. Però la gent se torna loca fent... I varietats de pa, és que ja començaren en plan de venga, i pan mexicano, de chapata. Després hi havia un pa per als funcionaris, de baguette. N'hi havia, sí. Després n'hi ha un pa, calla,
Bueno, si voleu aplaudir, clar, i si vos ha agradat, per supost. Tengo más. N'hi havia un pa que te'l minxaves i tenies internet de baes. El pan de fibra. Sí. Després un pa que això no ha triomfat, perquè jo penso que no haurà triomfat, no? Pa d'àvia. Pa d'àvia, tu li fiques la llonganissa a la botifarra i el dolor si és d'àvia fa... l'entrepà a fer la mà, saps? I el que més va triomfar, el que més va triomfar, i que avui en dia encara està en boga, pan de masa madre. Nena, qué locura, pan de... Ai, espérate. Això què és? Mira-la ella en el seu pirri tot. Ai, chica, dile, soy una perra. No me pongas pirri, manifiéstate, hermana. Bueno, al lío, pa de masa mare, tu, pa de masa mare, la gent es torna loca, pa de masa mare, que jo, joder, va arribar un moment que li vaig dir a ma mare, mamà, dic, però que el papà no pot fer la massa? I el papà me mirava així des del sofà, mirant-me com dient, Dic, papa, haz la massa. I va fer de Hulk. I dic, vale, ja està, eliminado. Mama, pan de masa madre. Pan de masa madre. Però això ha arribat un punt, pan de masa mare, que evidentment les dones que estem empoderades ho hem agarrat i l'altre dia, el mes passat, en la manifestació feminista, jo vaig veure gent en plan de pan de masa madre, pan de masa madre. Jo vaig tornar loca i vaig chillar, abajo el patriarcado. Chico, lo que siga, ¿no? Mira. Però a lo que anava, que m'he desviat del tema, anava per lo del valencià, no? Que és molt bonico. Jo, com vos dia, he agarrat uns quilets i, clar, soc de poble, Tavernes Blanques, és un poblet, no tan bonico com este, i no és conya, és de veres. Allí tenim lladró i ja està. I Mercadona, ojo, que van néixer allí. I resulta que no és el mateix creuar-te en les persones més boniques que n'hi ha en tots els pobles, que són les abueletes de poble, no és el mateix creuar-te en una abueleta que parla castellà que en una abueleta que parla valencià. No és el mateix. Perquè tu passes, te creues en una abueleta que parla castellà, se te queixa a mirar, que te coneix de tota la vida, i com no te filtro, te fa, ¿cómo te has puesto? Y continúa, Continúa, y tú te vas a casa con diciendo, joder, me la he comido, mira, nunca mejor dicho, ¿sabes? Això en valencià no passa. Tu te creues en una abueleta valenciano parlant, se creu en tu, te veu que has engordat i te fa, mira, ma, que estàs llustrosa. I te'n vas a casa dient, Mari Carmen, mona-te la pizza. Te convido jo. És així o no? Claro. I el mateix passa una altra cosa. Alguna persona en el poble, jo per exemple, no tinc parella. Va, no ha colat. Però, no tinc parella i no és el mateix en un poble, el mateix cas, en abueletes castellano-parlants, valenciano-parlants. Són aquestes abueletes que es fiquen al principi del poble en un bancalet, les dos sentadetes, de negro riguroso, van de dos en dos, com la Guàrdia Civil, ahí, pam, los dos, i ahí són les que porten el censo del poble, ¿sí o no? No, es que hay una persona en el ayuntamiento que lleva... No te equivoques. El censo del poble ho porten les abueletes de poble, que s'acosten a l'alcalde o a l'alcaldessa de bon dematí i li fan xxt. Saps qui s'ha mort? I t'ho conten, ¿vale? I tu fas el recuento. Muy bien. Ixes. Pues ixes estan sentadetes, bancalet, paga fred, paga calor, dona igual. Passes tu i una li fa a l'altra, en castellà. Mira. ¿Sabes quién es? ¿Sabes quién es esa? Y la otra que estaba més dormit. No sabes quién es esa. ¿Esa no sabes quién es? No. ¿Esa no sabes quién es? No. Esa es la soltera. Una cara de asco. És la soltera. Que clar, elles pensen que estan parlant baixeu, però com estan sordes, s'estan enterant tot el poble, saps? Vull dir-te. I clar, tu te ho sents, la soltera, i te'n vas a casa, chico, que portes rere l'orquestra del Titanic, nino, saps? Com diu, i arribes a casa. En valencià això no passa. I anava a pegar-li, però com m'has dit que estava mig, dic, no li pegues. No ho trenquem, hem decorat.
En valencià no passa. En valencià, les mateixes hueletes, sentaetes en el bancalet, igual, el mateix que vos ha contat, igual, però en valencià, i tu passes, se parella, i una li fa l'altra. Mira, una altra cara, és una altra energia, saps? Mira, i l'altra, què? Mira. Saps què és ixa? Diu, no, ixa és la fadrina. Oh! És molt bonic això. Tu vas a casa allà en la xaranga raere. Chapa. Que bonico. La fadrina. Ole, la fadrina. Cuidao. Que si arribes als 40, ahí no te salva ni el castellà ni el valencià. Perquè en castellà ja no eres soltera, eres solterona. Diu, ai, has chillado. Es que no se dice de otra manera. I en valencià, que mira que és bonico totes les paraules, pues n'hi ha alguna que ja no eres fadrina, eres machucha. ¡Qué asco! Machucha, que és com si quedaras un gosset. Machucha. Però el valencià és molt bonico. Mira, n'hi ha una paraula, i amb això terminem, n'hi ha una paraula que és la que més m'agrada en valencià. I és la paraula... A veure, tu que no... Saps que potser dic supercalifragilístic? No, és de lo més normal. La paraula és torrar. Oh. Torrar. Tu dius torrar i te repetís la llioli de l'última torrar que feres l'estiu passat, lo menos. Anem tots a la vegada, a la de 3, per favor, anem a dir tots a la vegada, però no, torrar, no, con sensualidad, con cariño. Como se ama una chuleta, ¿vale? A la de 3 anem a dir tots torra, ¿vale? Lo más sensual que pugueu. 1, 2 y 3. Oh! M'has puesto... Bueno, torrar, serà bonic això. Algú ha fet... Vos ha vist. És molt bonico torrar. Tu vas de torrar. La torrar és una concentració d'amics, que això no es dona en un altre puesto. O sigui, tu vas de torrar i són 25 quilos d'embotit per 4 que anem. O sigui, sí, i en cafè en curts, ja veureu. O sigui, el dia que n'hi ha torrar, en el meu poble no n'hi ha missa. Perquè el cura diu Cordero de Dios i no està en la torrà, tot el cordero, saps què vull dir-te? Clar que sí. Tu dius torrà i en qualsevol torrà valenciana tens el teu millor amic, tu estàs fent la torrà i tens el teu millor amic, diguent-te, dona mitja cervesa que està calenteta, tinc una fresqueta. Tu dius una torrà en valencià i tens el teu pitjor amic, que també el tenim, que quan tens tot el foc encès i tota la carn en l'asador, millor dit, en les graelles, ficaetes, tot ficaet, arriba el gilipollas de turno i fa, nena, ahí falta fuego. I tota la carn... També vos dic que això és el que menys que ens pot passar perquè abans de la carn hem fet cacaos, tramussos, papa, cervesa, la casalla, l'arrancadora, tal, i la carn és lo de menos después, te sabe a cualquier cosa. Però és molt bonic, és molt bonic. Clar, quan t'ixes de la Comunitat Valenciana, del País Valencià, i vas a altres puestos, no diremos dónde, y te diuen, nena, vamos de barbacoa. No, ¿de qué? De barbacoa. No m'agrada ni la pizza barbacoa, mira lo que te dic. Mira que m'agrada menjar, ¿De barbacoa? Vamos de barbacoa. Tú dius vamos de barbacoa y seguro que te ve una a decirte, yo llevo hamburguesas de tofu, te reviento. Tu dius barbacoa i segur que hi ha un que en vez de dur allioli te du salsa de tofu també, d'avena. Per favor, torrar. Mira, per resumir i acabem. En una barbacoa te duen hamburgueses de tofu. En una torrà anem tots tofu maig. Moltes gràcies, moltes gràcies. Bé, ara
Passem una... Bueno, doncs sí, seriós, no? Més dinàmic. Ara ens faran unes paraules, les persones que han organitzat, les persones que han volgut estar acompanyant-nos avui, i anem allà, a la cocina, en primer lloc. Sí, perquè el senyor Joan Baldoví, però l'altre no a la cocina. Ja, escolta, la família. Sabeu què vull dir-te? Doncs ja està. Senyores i senyors, ja deixem l'humor per la meva part i que mos diga unes parauletes Sílvia Anna, portaveu municipal, Tomàs, no ficava ahí Tomàs, ho dic jo, portaveu municipal del grup Compromís per Novelda. Endavant. Moltes gràcies. Vine'm a buscar. Moltes gràcies, Carol. Sí, compartim el Tomàs. Gràcies perquè estem passant, jo crec que una estona molt agradable. Bona nit a totes i tots. Primer que res, gràcies a tots per estar avui ací. Gràcies, Baldoví, per acompanyar-nos. De veres, és un honor que estigues avui ací perquè des del col·lectiu de Compromís per Novelda hem organitzat aquest acte amb moltíssima il·lusió. I sobretot, gràcies i enhorabona a Adoptamola, la Muixeranga, Baix del Vinalopó. Gràcies per el vostre treball, per el vostre esforç. Cadascuna de les associacions en el seu àmbit treballeu de forma desinteressada, invertint tantes hores del vostre temps. Al final, per aconseguir, jo crec que una cosa que ens uneix a tots, que és aconseguir una societat millor i aconseguir una Novelda millor, que cuida de les seues arrels, de la seva cultura, de la seva gent, també dels nostres animals. I és per això que avui hem volgut aplaudir aquest treball des del nostre col·lectiu. I esperem que aquest reconeixement també siga l'espenta per a que continueu fent-ho. Tenim a Novelda la sort de tindre un teixit associatiu molt ric, que arribem, i això és una cosa que no hem d'oblidar, que arribeu moltíssimes vegades allà on l'administració local no arriba. I torno a repetir, això és una cosa que no se'ns pot oblidar mai. Gràcies a totes i tots per acompanyar-nos, com dia al principi, en aquest acte que hem preparat amb tantíssima il·lusió, que va ser un projecte de legislatura, però que va vindre la pandèmia i es va obligar a retrasar un poc i no va poder ser fins l'any passat que vam poder fer els primers premis 25 d'abril. L'any passat van donar aquest reconeixement al Rogle per la seva trajectòria cultural i a Mujer Activa. I a més, contents de poder fer aquest acte en aquest escenari, en aquest lloc, que he de dir, i jo crec que totes i tots ho sabeu, un espai del que estem completament enamorats. Estem enamorats de l'ermita de Sant Felip, un espai que nosaltres hem sigut molt pesats en el tema, però gràcies a això, gràcies a aquesta insistència, avui estem ací, a més, tenint les portes obertes de l'ermita de Sant Felip com ja un espai cultural polivalent. Ens encanta estar ací i jo crec que si res ho impedís, ja serà el nostre lloc per a celebrar aquests premis que, com veig, han tingut aquest any també una molt bona acollida i això ens dona impuls per a poder consolidar aquests premis al llarg del temps i per a, sobretot, que és allò important, per a seguir aplaudint a tota la gent que treballeu per el nostre poble. Gràcies de nou, Joan Baldoví, gràcies a la Muixeranga, a les Valls del Vinalopó, gràcies a Adoptamola. Ara vos convide a que quan acabem l'acte ens quedem un ratet perquè tindrem una picadeta de germanor, que això també no és una torra, Carol, no és una torra, però és molt paregut. Moltíssimes gràcies. I seguidament, i amb la professor de fons, no se merece menos, el nostre benvolgut don Joan Baldoví. Fort l'aplaudiment, per favor. Per fi ens han trobat, Carol. Vos conte, tenim una història. Ells fan una cosa a València que es diu Riures en Valencià i jo els he promès moltes vegades d'anar. Ho fan dimecres, però a vegades el ple s'allarga i tenim que votar. I sempre, quan me tinc que agarrar el tren, tinc que canviar el tren perquè tinc que votar. Així que només he pogut estar en ells via telefònica mentre actuaven. Ja he dit que no estaré en el següent, anirà a Ribó per mi, ja ho he parlat de Ribó, perquè jo estaré fora i aniré al següent. Bé,
jo crec que una de les coses més importants que es poden fer en la vida és donar el teu temps als demés, per al que siga, en una APA, per treballar per als xiquets de la teva escola, no sé, en una associació cultural, etc. I avui premieu Compromís per Novelda 2 associacions que donen el seu temps, uns per una causa tan noble com és evitar el maltracte animal, en definitiva, això que ens fa millors persones, això que ens fa més civilitzats, i els altres, la colla de la Moixeranga del Vinalopó, la de mantindre la nostra manera de ser, la nostra manera d'estar en el món, que és mantindre aquests balls de valencians que diuen allà a Catalunya, perquè som nosaltres els que exportàrem el ball de valencians i la pizza. La coca, les coques valencianes es feien ja molt abans que la pizza arribara. Dic això, vull dir, donar el temps. I també és important aquella gent que dona el temps per als seus veïns, en els seus pobles. Jo sempre dic que la part de la política més dura i tanmateix més gratificant és la política que es fa en el teu poble. Quan dedicaràs el teu temps als teus veïns, als novelderes i les novelderes, es diu així, no? No l'erra. No he perdut punt de bola perquè jo vaig ser un any novelder en el Sánchez Warner. Albornoz, això és. Sí, era Albornoz. No era Albornoz, no era Warner, Albornoz. Se m'ha anat el fil. Això. Tu dedicaràs el teu temps i li lliuraràs temps als teus xiquets. I això serà així. I de vegades els teus xiquets te diran per què te'n vas? Per què te'n vas? Per què no el quedes en casa? I tu li diràs perquè tinc faena i perquè l'he de fer. I quan siguin majors entendran que és important, que és bonic, que ens fa millors persones el dedicar una part de la nostra vida, que és una vida limitada, però limitar una part de la nostra vida als demés. Ho entendran. Te ho dic per experiència, jo en tinc 3. I a mi me diuen, pare, quan ho deixes? Pare, au. Ho entendran. Bé, jo vos desitge sort. Per a mi, Novelda, jo he sigut un valencianista des que tinc ús de raó, des que a 16 anys em vaig ficar en política en un partit clandestí i sempre he militat en partits valencians, perquè sempre he cregut, primer, que la política també és una part de donar-te els demés, però per una altra part sempre he cregut que els valencians necessitàvem un instrument propi per a fer política. I això és el que he fet o he intentat fer allà a Madrid, fer-nos presents, intentar fer bona política. I fer bona política de vegades és arribar a acords. La llei animalista, ja que estàs tu sí. En Alacant he ficat, ahir aprovarem la llei de pensions, l'altre dia tinguérem la discussió. Jo vaig ser des que va votar que sí. No vaig votar que no, em vaig abstindre en la llei animalista i en la reforma del Codi Penal vaig votar que sí, perquè m'ho va demanar el govern que votara que sí. Baldo, que no és, no ens podem permetre ara que la dreta guanyi, perquè n'hi ha alguns que els dona igual, no pegar ni un sol pas. La llei animalista no és la millor de les lleis, evidentment hi ha algunes coses que es poden millorar, hi ha algunes sessions absolutament
jo diria que inexplicables, però s'han pegat passos avant. I entonces ahí tu podries tindre la tentació de dir la tombem o peguem un pas endavant. Jo sempre soc partidari, soc una persona molt pragmàtica, sempre soc partidari de pegar un pas endavant. I quan t'has pegat un pas, començar ja a insistir per a poder pegar el segon, i el tercer i el quart. Però quedar-me en la sensació de que no hem pegat ningú pas perquè jo volia arribar allà i només hem arribat fins ací, a mi això, en fi, no m'agrada. Ha passat en la llei animalista, passar a ir en la llei de pensions i ha passat en moltes lleis. Però el que sí que és de veres és que, i per això em presente, per això seguís presentant-me, que jo me'n volia anar a casa. Jo volia acabar esta legislatura i jo volia tornar ja. Jo porto 13 anys en la política municipal, 12 anys en Madrid. Jo crec que, en fi, la meva part de temps a la política ja l'ha donat. També he sigut 14 anys president de l'APA de l'escola i de l'APA de l'institut. També he fundat una falla, també he fundat una associació excursionista, també he fundat un grup de danses valencianes, en fi. Però els meus companys i les meves companyes m'han demanat que seguisca. I crec que és important que seguim. I vos donaré només 2 o 3 dades de... No vaig a ser con Yolanda, seré Baldo, i donaré només 2 o 3 dades. Dades de Novelda. Ho dic perquè copsem què és el que ha suposat el govern valencià. Este govern, que jo vaig ja per Madrid, jo quan tenia a Madrid en el 2011, a mi em donava vergonya la política valenciana, em donava vergonya imputats, corrupció, en fi. I jo crec que hem fet coses molt bones, probablement no totes, probablement no tan a pressa com voldríem, probablement en comès errors, però és indubtable que jo ara quan vaig pel món, quan vaig a Madrid, vaig en la cara ben alta perquè així s'ha fet bona política. Política puntera. Política que només s'ha fet així. I en un finançament absolutament infame. Jo comenci la primera pregunta al govern parlant de finançament i l'última la vaig fer esta mateixa setmana parlant de finançament. És absolutament fonamental que aconseguim d'una vegada per totes el finançament que ens toca. Perquè amb un bon finançament el que hem fet ho hauríem fet el doble. I vos dic només 2 dades. Perdó, tinc que mirar el telèfon perquè he ficat el d'això, però no les dades. A veure, mireu, només 2 dades, o 3. A Novelda, 225 alumnes gaudeixen ja de lo que és el bo infantil. Nosaltres hem agarrat el compromís d'aconseguir que l'escolarització de 0 a 3 anys siga possible. Ja tenim molts xiquets i xiquetes de 2 anys en escoles i volem seguir ampliant-ho. Per a què? Per a que mares com tu puguen fer política. O per a que pares com tu puguen fer política. Perquè criar no és cosa només de dones. Malauradament, moltes vegades recau molt més per a una dona, i això és així, jo ho veig, és molt més difícil fer política. 3.000 xiquets i xiquetes de Novelda no paguen els llibres a principi de curs. Per als que han sigut família numerosa, setembre era un drama. I quan pagàvem... Jo quan estava donant classe així, a Novelda, jo pagava una hipoteca al 14%. Al 14%. Em vaig apuntar en el menjador per guanyar 2 quinzets, el que fora, per a poder... Perquè, clar, tot el dia fora, cotxe, 3 xiquetes, hipoteca al 14%. Jo, peseta que passava, peseta que intentava guanyar-me-la. Te recordes que estava en el menjador, portava
el menjador, estava en ell allí, en el meu company. I 764 xiquets cobren el beca de menjador. Quan hem d'anar a votar, que anirem d'ací un parell de mesos, haureu de decidir què feu en el vostre vot. I a mi no m'agradaria que votàreu per por a que vinguera un president, que és ara president de la Diputació, que segueix fent les mateixes pràctiques que feia el senyor Saplana, apoyant-se en trànsfugues, intentant donar subvencions als pobles que són de la seva pròpia corda, o com a regidor de l'Ajuntament d'Alacant permetent una infàmia com és multar a les persones pobres. Això s'ha de tindre el cor molt negre per a permetre això. I com que jo això no vull que passe, per això em presente, perquè crec que aquest país encara queda molta feina per fer. Jo tinc la il·lusió, la força, les ganes i la passió, no de Crist, de Baldo, la passió de Baldo per esta terra, per este país i per 5 milions de valencianes i valencians. És el que ha fet tota la vida. No sé fer una altra cosa, jo he de treballar en persones i he de treballar per a les persones. I per això jo el que vos dic és que no voteu pensant en la por de lo que puga vindre, sinó en la il·lusió de que este país seguisca avançant en polítiques progressistes. I per això fa falta que Compromís siga molt fort, molt fort. Totes les polítiques més avançades d'ací porten el segell de Compromís. I com que la passió de Crist la tenim ja molt prop, i jo avui li havia promès a la meva dona que arribaria al voltant de les 10:30 a sopar en amics, perquè la meva dona em veu més per la tele que en persona, acabe. Només desitjar-vos a la gent de Compromís, que sempre heu sigut un referent per a mi. Quan en Novelda ja n'hi havia representació del Bloc i de la UPB, en Sueca encara no en teníem. Jo recordo vídeos de Víctor que mos passàvem i vídeos que jo veia per a aprendre a ser regidor del meu ajuntament. Vos desitge a la gent de Compromís que tingueu bona cosa d'èxits, que el PSOE no traga la majoria absoluta, perquè les majories absolutes no són bones. La diversitat, els colors, la pluralitat és bona, i quan més gent n'hi ha pensant, millor que si només pensen uns, perquè si no, us ho dic de veritat, s'acaben apoltronant. És bo, els governs plurals ho hem demostrat a Madrid, s'han avançat en moltes coses, s'ha avançat a València i estic segur que amb vosaltres Novelda avançarà molt més. Doncs senyores, senyors, això ha sigut tot. No vamos a contraprogramar a Dios nuestro Señor. Així és que, Joan, moltíssimes gràcies i sobretot gràcies per la tasca que fas per a tots els valencians i valencianes. Això t'ho agrairem tota la vida, pots estar segur. Novelda, un plaer i a seguir. Moltíssimes gràcies. Una amiga, Carol Tomàs. Adéu, bona nit. La valenciana, viure en un cap de setmana, perquè ens dona la gana, going bananas. La valenciana, doblant la esquena per la faena, saps que no paga la pena, el que ens dona la gana. No som serrantes, ni volem ser-ho, ni prop
niña contenta. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire. Vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire. Vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Oi, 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 ai, ai, ai. Oi, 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 balla com una lluna a l'aigua. Oi, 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 ai, ai, ai. Oi, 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 balla com una lluna a l'aigua. Busco el batec de la terra, de la teva pell amb la meva. La vida que passa a través nostre. Busco dins teu els vaixells enfonsats dels dies. Busco la clau del teu regne amb les cançons. Vull descobrir-te amb tot el cos. Arribar-te a la boca, robar-te l'aire i tremolar tots dos.